coincidint amb el solstici d'estiu, cada 21 de juny i ja en van 33, se celebra el Dia Europeu de la Música, una festa que aquí a Palma ja ha començat en tot un replec de concerts a diferents sales, teatres i també altres indrets a l'aire lliure com aquest. Els acords de Sibelius, Haydn o Brahms han invadit el Castell de Bellver, ho han fet de la mà de l'Orquestra Simfònica del Conservatori de Música. Un luxe, la veritat és que sona molt bé, i per mi el més interessant és les cares que veus dels al·lots, quan venen aquí, miren el lloc i veuen, clar, això és els grans músics, els professionals venen aquí, toquen, i veure's ells damunt de l'escenari. Peces que han fet vibrar tots els presents. M'adonem feia un pat de quiló, no? M'agrada venir. El escenari és ideal, el tiempo també acompanya i los músicos també. Canviem d'estil i d'escenari. En aquest local de Palma, avui hi ha nit de microobert. Mitja dotzena d'artistes locals han mostrat les seves creacions. És un moment molt agradable, a més és molt íntim. És guitarra i veu normalment i està molt bé, a mi m'agrada molt. L'any passat vam fer aquest experiment de microobert, que és una manera de reunir músics, de reunir gent i mira, de fer un poquet de tertúlia entre nosaltres, de donar un poquet de valor a la música. I és que, a més de per tots els gustos i totes les edats, la música, diuen, és bona, tant per la nostra salut física com emocional. Entre d'altres coses, influeix en el nostre estat d'ànim, controla l'estrès i redueix la sensació de fatiga o ansietat. Per això, per a molts, és impensable viure uns sols dies sense una cançó. Absolutamente, y la vida sin música no puede ser. Toda la vida es ritmo, toda la vida. Sin ello no somos nada. Una maravilla. Les activitats musicals continuaran a ciutat fins diumenge.